Bé, doncs jo de jove, soc de 14 anys, soc de Poblenou, i estudiava al conservatori, estudiava piano. Vaig fer fins al primer curs i solfeig fins al tercer al Conservatori de Música de Barcelona. Però també estudiava i anava a l'Escola d'Aprenents de Material i Construccions d'Esmacosa i a les escoles de matí i tarda. Què passava? En aquella època no hi havia metros ni hi havia coses, hi havia el tramvia 53 i clar, entre una cosa i l'altra, doncs un nano de 15 o 16 anys no li demanis gaire cosa i llavors em vaig agobiar, aquesta és la veritat. Possiblement després pensant, ostres, el piano ho he seguit, però clar, en uns moments molt concrets, 15 anys de Poblenou, que en aquella època a Poblenou estàvem lluny de tot, doncs que em vaig agobiar molt i vaig quedar, doncs, ostres, una mica fotut d'agobiat. Justament allà a la fàbrica, perquè era l'aprenent de fàbrica, allà a Macosa, tenia un company, molt amic meu, en aquella època, doncs que ell sentia Ràdio 3 de Madrid, Ràdio Nacional 3 de Madrid. En aquella època, imagina't, a principis dels 60. I bueno, ell sabia que a mi això de la música m'agradava, però clar, a un nivell més clàssic, possiblement. Però clar, podia parlar amb mi, però els altres no parlaven de música. I bé, ell em va començar a introduir que hi havia aquest nou moviment de rock, no? I que em parlava de grups. I bueno, jo de seguida, ostres, tinc interès, no? Doncs mira, pots sentir-ho i pots anar mirant, no? Llavors, sí, el que vaig fer jo va ser, doncs anar sentint coses, però de seguida vaig començar a pensar, bueno, i aquests com ho saben tot això? I que eren els companys de darrere. I sempre he sigut un home bastant inquiet amb tot això, investigar, no? I de seguida vaig descobrir, gràcies a un diari que era Melody Maker, que venia a la Rambla quan es podia, perquè aquest diari de parlant de música estava prohibit. I bueno, vaig descobrir que hi havia un diari que parlava de música, hi havia dos, el New Musical Express i el Melody Maker, però vaig descobrir un tercer anant a Andorra per discos, que això també ho feia molt sovint. Doncs vaig descobrir que hi havia una revista francesa que es deia Rock and Folk, que aquest parlava no tan sols dels inglesos i dels nord-americans, sinó també de grups alemans, de grups francesos. Clar, entre una cosa i l'altra, ostres, i a més que jo podia adquirir els discos, doncs imagina't tu, vaig tenir una capacitat que anava al dia, va haver-hi un moment que anava al dia. I bueno, no em parles de Rollins, ni Hollies, ni Kings i de marca americana, doncs imagina't, aquella època ja coneixia Beatles, Jefferson Airplane, Nat King Cole i un fotiment. La música folk és un sentit més aviat nord-americà, hem de dir música tradicional o música d'arrel. Normal, són les músiques ancestrals que cantaven els nostres pares, els nostres avis, i que d'històries o de coses així. I llavors, amb el temps, s'han anat, diguéssim, s'han anat cantant i ens trobem avui en dia música folclòrica, però és la música d'arrel que existeix a tot el món. Cada país té la seva música d'arrel. El nostre folk és molt ric, i parlo dels països catalans, ja no parlo concretament de Catalunya. Però què passa? Una cosa molt important, els mitjans de comunicació. Ràdio, televisió i la nostra, dic així perquè a vegades no és la nostra. Tindrien que començar a haver-hi programes especialitzats. Els programes especialitzats tenen un prestigi i una fiabilitat més que programes qualsevol, però clar, tindrien que fer-se. Igual que Ràdio Nacional 3, aquí els exemples els tinc al costat, els tinc als veïns. Ràdio Nacional 3 té 24 hores d'emissió, doncs aquelles 24 hores cada hora fan diferents músiques de jazz contemporani, jazz clàssic, folk tradicional, folk contemporani, de tot. Doncs aquí tindríem de fer el mateix. Home, i tant, perquè justament és la gran riquesa que hi ha al món. Poder sentir unes músiques, sigui molt ancestral, amb llengües de diferents llocs, això és una riquesa, és una riquesa que tenim la humanitat i cal preservar-la, evidentment, sobretot en la qüestió de la llengua, i de Catalunya ja no ho diem. I la prova la tenim, doncs, bueno, aquí va ser la nova cançó, era molt rebel, però també el grup de folk. El grup de folk, doncs, ostres, va agafar cançons del Pete Seeger, va agafar cançons del Woody Guthrie i les va transmetre en català. I a altres llocs també està passant això. Vull dir, els Maori de Nova Zelanda, Nova Zelanda, una tribu indígena molt important, que també ha agafat les músiques ancestrals i el que ha fet és posar-les una mica modernes
i els samis, com havia dit abans, i en moltes altres regions. És en si són els llocs aquests que t'estava dient, regions o nacions o petits nuclis que tenen molta identitat pròpia, doncs aquí està revifant tot això, perquè les multinacionals poden guanyar molta pela i les televisions poden fotre molta cosa i l'Eurovisió, que no val res, pot dir el que vulgui, però hi ha gent en seny, torno a repetir, o buscant altres valors que li falten. Tenim el folk o la música tradicional. Totalment. Ara es viu amb molta força, també amb un altre estil que anomenem músiques al món o world music, que és el mateix. Per què passa això ara? Per què? Doncs molt fàcil, perquè jo he comprovat personalment, i ho he vist a més, que les institucions o els governs estatals i la societat en si estan en certa decadència. Llavors, què fa molta gent, amb una mica de seny? Busca una altra vegada les seves arrels, perquè l'altre ja no li atrau. Llavors he observat que, per exemple, els samis són el que aquí diem lapons, no ho diguis mai, samis són els únics indígenes que tenim al nord d'Europa, doncs, ostres, s'han acollit aquesta música, molta gent que vivia allà a Noruega, perquè estigués a Noruega, ostres, doncs s'ha ficat també, això vol dir que s'han recollit, però no passa tot això totalment, sinó passa a molts llocs, Sicília, la Puglia, Itàlia, tenim barbaritat de llocs que a Frísia, és Frísia, Albert. Al nord d'Holanda hi ha una regió històrica que es diu Frísia. Els fresons, diguéssim, ara hi ha inclús una cantant molt moderna i grups de cantants que canten en fresó i s'estan pujant. És la decadència dels estats, que ho estem veient, i aquí ho estem veient. Llavors la gent es refugia amb les arrels. Si observem que el Regne Unit, Escòcia, Irlanda, Anglaterra, País de Gales, doncs ja tenen unes tradicions musicals molt antigues, doncs, ostres, aquests tenen el seu públic perquè tenen festivals de renom, tenen artistes de renom, tenen tota aquesta base en la qual la gent està molt capficada i a més que agrada molt. I el més bo de tot això, i als Estats Units passa el mateix, no creguis tu. Vull dir, hi ha aquesta gent nova del folk nou americà, o no tan sol, o també de la gent com el Pete Seeger, per exemple. El nomeno molt perquè per mi Pete Seeger i Woody Guthrie són els dos cantautors que marquen molt els cantautors d'ara. Bé, doncs, ostres, aquests el que té bonic és que tu veus la gent moderna de pop rock o el que sigui, per molt disfressats que vagin i moltes tonteries que diguin, molt fashion que diguin, els hi tenen un gran respecte. I aquí a Catalunya a vegades diem que això és conveiar. I quan diuen això, sí que ha hagut un canvi, evidentment. Vull dir, estem parlant de música ancestral que possiblement fa segles que es canta, no? En segons quines tribus, segons quins llocs. Però ha evolucionat. El que sí, que encara es canta. Per què? Perquè és la prevenció que fan aquesta gent, no? O els músics aquests. Si no, no tindríem música folk. Llavors, clar que encara la pots veure i la pots sentir i la pots gaudir. El canvi ha estat, jo diria, cap als anys 60, en transformar, sobretot als 60, per què? Perquè va haver-hi aquesta evolució de la música pop i molts grups que feien folk van començar a agafar la guitarra elèctrica, el baix i la bateria i van transformar la música folk en el que es diu folk rock. Llavors va haver-hi aquesta fórmula, que és una fórmula que a mi m'agrada molt perquè és una fórmula que dona opció i fa pont amb la joventut. Bé, tu diràs que podria recomanar. Compte que a casa meva, doncs, ostres, tinc un fotimer de discos. No els he comptat mai, tampoc m'importa. El que sí que puc dir-te que allà entre el que a mi m'agrada i el que no m'agrada, ho regalo o no vull. Però sí que tinc, tot aquest any, doncs imagina't tu, si parlem de l'any 65-66 fins avui en dia, a més, tinguent el privilegi que he tingut per anar tot el món, sobretot amb això de les músiques al món, de cada congrés que anava, la dictadura que havia, no em donava el sample, em donava tots els discos. I a mi jo agraïa, doncs, sempre, quan rebia algun disco, ho feia per mi agrair per rebre el teu disc, el CD. I això, aquesta naturalitat i alhora bona educació o professionalitat, doncs clar,
quan te'n vas a fora això un parla, no? Mira, aquell sempre em diu que ho ha rebut i em diu coses, perquè altres no ho fan. Llavors, doncs, clar, tinc un fotimer, i a casa meva un dia en trauran, però bueno, aguanto. Però aquí sí que tindré que la xuleta perquè hi ha molts. Comencem pels Països Catalans. M'agrada molt la Mar Aranda, una cantautora valenciana, que justament és una cantautora que aquí a Catalunya ha tingut poques... Sí que ve alguna vegada, però el que té bo és que quan surt un disco d'ella, primer entra amb els xarts europeus, que és una altra història. Els xarts europeus hi ha una organització en la qual soc membre que es diu World Music Chart d'Europa. És una organització que tu entres a la seva web i només entra mig milió de persones. És una referència dels professionals, de la gent que li agrada, dels artistes, de les companyies discogràfiques, dels festivals. Però la Mar Aranda, quan surt un disco d'ella, entra sempre els 10 primers. I a més, sempre fa una volta a Alemanya per Europa, sense rebre un duro de cap institució. Un altre, la Durán Iniesta, molt instrumentista de barceloní, un home que també va fer un concert al Palau de la Música i va omplir. Durán Iniesta va omplir. Per què? Perquè té un nivell de qualitat i sobretot en personalitat, que també és una de les coses que s'ha de mirar molt al folk, que tinguis personalitat. No val dir, jo faig músiques al món, faig klezmer, i faig Balcans, i no, tu tens que tindre una personalitat. Com la Dharma. La Dharma estem tips d'ells, però tenen la seva personalitat, doncs s'han d'anar per aquest camí. Un altre, els Garros de la Cort. Els de la Cort són molt divertits, també és un d'aquells grups, a més els Garros de la Cort té una companyia alemana, o sigui, passa de les companyies d'aquí. Una companyia alemana molt bona, i clar, com que té una companyia alemana, què fa? Doncs els estius se'n va a Portugal, se'n va a França, se'n va a tota Alemanya, part d'Holanda, i aquí ningú els ha anomenat. Bé, aquests són els criteris que jo qualifico de molt mal fet, perquè no sempre els mateixos, no vull dir noms, però hi ha 2 o 3 noms que són per Barcelona, jo no estic tip d'ells, sincerament. I, bé, en fi... Un cantautor que m'agrada és el Xavier Baró. És una mica com el Lurrit, no? Xavier Baró, una mica underground, però aquests paios a mi m'agraden, perquè són una mica narcos. Bueno, la seva, amb una gran poesia, va partir la cosa també. Un duet que es diu Criatures, que és de recent creació, el format per Maria Arnal i Marcel Bagés, que aquests ja tenen més nom, m'agraden també. Sobretot vaig sentir a Manresa, al Festival de Manresa de Rem, una cançó que em va posar la pell de gallina, que es deia La gent. Torno a repetir, La gent, escolteu-la, perquè és el que està passant per aquí. I ara anem pels internacionals, entre d'altres, t'he dit els països catalans. Internacionals, tinc un munt per assenyalar, un munt. Però si mantenim amb els actuals, un grup que m'agrada molt, recent sortit, no fa ni un mes, és Ofa Rex. Ofa Rex és el que dèiem, és un grup d'aquests que torna a buscar el folk rock. Aquest en plan més anglosaxó, en arrels una miqueta nord-americanes, però anglosaxó. I amb una certa modernitat, amb una certa poesia, i m'agrada molt en aquest moment, ja fa un mes ni que ha sortit. Ofa Rex. Un altre, els Garmarna, de Suècia. Garmarna de Suècia, què fan? Són joves i aquests fan les músiques d'arrel, a vegades inclús agafen músiques d'arrel pròpies i les posen en l'ordinador o també en música electrònica. O sigui, barregen una miqueta la música d'arrel amb la música, no diria electrònica, diria música electrònica però amb guitarra elèctrica, també amb acústica agafen el sac de gemecs, també la viola de roda, vull dir, és un grup jove que, ostres, quan la veus, això no ho havien dit. Bé, un altre que també m'agrada molt és un grup finlandès que es diu Anamaret Ensemble. Quan parlem de Finlàndia és un puny a part. Per què? Perquè Finlàndia té una cosa que no té ningú avui en dia, que és l'Acadèmia Sibelius de Música. L'Acadèmia Sibelius de Música, per mi, és la número 1 del món amb aquest tipus de músiques clàssica i sobretot de folk, perquè a Finlàndia es mira molt el folk. Llavors, qualsevol músic o artista que surt d'aquesta acadèmia és molt bo, perquè tenen una base musical molt difícil de superar per altres. Un altre cantant que també m'agrada és la castellana Ana Alcaide. Ana Alcaide, una veu preciosa, amb harmonia, a més ella toca la viola de roda, el niquelarpa toca. El niquelarpa és un instrument suec superdifícil
perquè va anar a Suècia a estudiar i el va descobrir allà i ara és el seu instrument. Té molts discos, sempre que surt un disc en l'Alcaide, sobretot a Europa, no parlem d'aquí, a Europa, ostres, és d'aquelles artistes que aquí podria venir, per exemple, a actuar. Té bones harmonies, es conserva aquella cançó safardí castellana, a més és dolça cantant, té totes les virtuts perquè podríem dir que és de les millors per mi castellanes que existeix en aquell regne. Després el bluegrass, el Nickel Creek. M'agrada molt el bluegrass. Què és el bluegrass? El bluegrass no és country. No diguis mai country un del bluegrass, perquè tu per on vas. Country és més patxana, diguem la paraula, no? I bluegrass és més tècnic, ja ho diu la paraula. I del bluegrass, doncs, va començar el seu renaixement, sempre ha existit, sobretot als estats de Virgínia. Virgínia va existir perquè es reunien aquells pagesos un cop al dia, un cop el diumenge, es reunien i el que feien eren virgueries amb el violí, l'altre amb el banjo, allò tocaven, i això aquí va sortir una milera de bluegrass, fotent virgueries. I llavors han anat fent els passos, com sempre tot passa a la música d'arrel, i ha arribat que l'any 1977, que jo era a Berkeley, Califòrnia, vaig poder veure i vaig ser una mica present que molts grups de música rock d'aquella època, el Grateful Dead o Jeff Kirby, deixaven la guitarra elèctrica i anaven a buscar l'acústica. I quan anaven a buscar l'acústica i anaven a buscar les seves arrels, artistes ja molt tècnics tocant, que anaven a buscar la gent, diguéssim, de bluegrass, que encara existia. Per tant, vaig poder, i puc dir-ho, vaig poder néixer amb el que era el bluegrass, la renovació del bluegrass. El bluegrass en aquell moment va tenir un gran èxit, perquè també mostraven coses socials, i va acabar, o millor dit, encara està, però amb una altra fórmula que és el New Progressive Bluegrass. El New Progressive Bluegrass, que és nois més joves que han tingut com a mestres aquesta gent que va agafar cançons del bluegrass en un moment molt fumut i ho traspassen al nostre temps, sobretot molts d'ells amb les seves pròpies temes. I aquest és un dels grups que m'agrada més, el Nickel Creek. N'hi ha altres, però bueno, després unes altres noies que m'agraden és les noies ucraïneses de Fleur. Fleur són dos noies que venen de la música clàssica, però clar, a vegades quan parlem de música clàssica pensa que també és música tradicional a molts llocs, com a Finlàndia. Doncs aquestes venen de la música clàssica, però fan el que es diu noves músiques. Noves músiques vol dir el mateix, agafar la música clàssica, l'oboe, el piano, el contrabaix, i fan coses actualitzades. Tenen unes grans veus i també tenen molt bones melodies, que és el que ens falta aquí. Bones melodies. Melodies vol dir harmonies, melodies, trencades de ritmes. Això és el que tenen les Fleur. La galesa, la Gwyneth Glynn, és una noia que fa 2 mesos que va sortir un disco. És el meu número 1. Què fa la Gwyneth? Doncs també canta en gaèlic, perquè una de les coses curioses és que el país de Gales és dels pocs llocs de la Gran Bretanya que encara es parla gaèlic. Només a Escòcia s'ha perdut. Alguns escocès, com a músics, sí que el canten, o Irlanda, també algun canta, però tot el major irlandès és anglès. En canvi, el país de Gales no. Ja quan vaig anar la primera vegada, ja veig tots els carrers rotulats en 2 idiomes, el galès i l'anglès. Això et parlo de l'any 1970 no sé quants. Per cert, vaig anar a un partit de rugby que m'agrada molt, País de Gales contra Anglaterra, que vam guanyar, no falta que digui. Un altre grup molt nou vol dir de 10 dies, és un grup de la Polinèsia. Vaitiani. El grup de la Polinèsia es diu Vaitiani, que fa el mateix, va buscant coses d'arrel, però transforma en músiques d'elles. I una altra que també m'agrada força, que també fa recentment, encara aquesta és més de pop rock, és la cantant de Nova Zelanda, Aldous Harding. També m'agrada, perquè clar, jo he anat seguint el pop rock, no puc parlar gaire aquí, perquè això del pop rock, doncs aquí, jo que he anat a fora he pogut seguir-lo, perquè companys el que sigui, i a més, unes coses que també he tingut molt, també ho tinc que recomanar, és que amb el YouTube hi ha milers de pop rock, milers, però en el cas meu, que també m'ho van dir una miqueta aquests grans periodistes anglès normals, és seguir una miqueta
les companyies discogràfiques, que siguin independents o no, sobretot les independents. Per què? Perquè ells filtren aquests bons músics, perquè abans de fer el disco l'han vist. Llavors, doncs jo també tinc una companyia anglesa que m'agrada molt, que és Full AD, que allà ho segueixo tot i vaig al dia. Però ja et dic, aquí no parlo de pop rock, no m'agrada parlar i tampoc no és el moment. Estem parlant de folk i aquí paro, no? Però abans de parlar del tot, vull fer una confessió personal, perquè un dirà, bueno, i tu quin grup t'agrada més de tots? Jo et diria els Beatles. És el grup de la meva vida. Vull dir, els Beatles són un grup dels 60, van començar als 60, del folk rock justament, de Los Angeles, de Califòrnia, tenien unes veus miraculoses, amb uns ritmes molt bonics. I van ser uns grups que també agafaven cançons de Dylan, cançons de Pete Seeger, cançons de gent referent del folk de Nord-Amèrica, transportades d'aquesta manera, com ho feien ells, com ho feien els Beatles. Ara ja no existeixen, però sí que vaig poder conèixer el seu líder, en Roger McGuinn, personalment, imagina't tu. Ell continua fent discos, però ja amb la guitarra acústica folk.